Bueno, ja estem aquí una altra vegada, ja tenim la massa de croquetes feta, ben freda, se pot tocar ben dura. Llavors aquí tenim preparat la farina, que ara la farem servir per posar-lo aquí al marbre, el pa ratllat que farem servir, una taula, que ja veureu per què servirà, i aquí hem batut 2 ous amb un got d'aigua aproximadament, o 2 gots d'aigua, no passa res. Lo hem passat pel colador, i el colador després lo hem rentat perquè la telilla que hi ha al rovell de l'ou quedi aquí i després a l'hora de passar-lo per l'ou no es quedi grumos. Llavors ara el primer que farem serà ficar una mica de farina aquí al marbre perquè anem a fer botifarres i després unes boles i després ja veureu com acabem el procés. El primer que farem és rentar-nos bé les mans amb farina, és una forma de parlar. Llavors agafarem un tall i llavors la mateixa massa te dirà si te falta harina o no. Però ara anem a amassar-lo, com diu la paraula, amassar. Llavors farem la botifarra, vale? Farem la meitat ara en principi, perquè aquí no tinc més espai, vale? Una mica més, si se veu que s'enganxa, una miqueta de farina i no passa res. Fem la botifarra una mica més petita, sempre se talla no pel fil, sinó pel darrere. Així no te carregaràs mai el ganivet. Fem una botifarra, agafem un altre tall. Això és molt important, la massa sempre té que estar ben amassada. I si falta una mica de farina, ella mateixa t'ho dirà. Sempre una mica més amassada. Fem la botifarra. Partim per la meitat, sempre per l'altre cantó. Fem la botifarra, vale? I farem aquestes 4 d'entrada. Ja veieu que ja tinc la tercera part de tota la massa de croquetes feta. Vale, però farem un trosset ara i després és la mateixa operació amb totes les croquetes. Amb l'altre cantó del fil, fer la mida. Tot és igual i sempre enfarinat. Agafem una mica més de farina si cal, no passa res. Sempre el ganivet té que estar ben enfarinat. Vale? No passa res la farina. Fem així, fem així. Bé, agafem una altra botifarra. Si suena una mica allà per fer la mida, així no farem, sempre la farem totes iguals. Amb el dit vas fent la mida, d'acord? I una altra última. Luego agafarem i ara farem unes boles. Agafem més farina, vale? I fem boles, ràpid. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 i 37. Aproximadament sortiran unes 120, més o menys 120 croquetes d'aquesta mida, d'acord? Sobretot, això pot ser una cosa molt divertida si ho feu amb els vostres fills, si teniu fills. Per què? Perquè un va fent boles i tal, se tacaran molt de farina, però s'ho passaran molt bé. I ara anem a empanar. Bueno, llavors, tenim 2 cuencos de plàstic, pot ser 2 cassoles, 2 casos. Llavors, el que farem és un sistema en el qual no agafa molt d'ou el que és l'empanar i com porta l'aigua, el que farà és que a l'hora de fregir-lo quedi més cruixent el pa. Vale? Llavors, si no voleu anar amb un ritme, aniré a poc a poc. Agafeu de 2 en 2, 4, anarem fent de 8 en 8, perquè ho veieu. Ara, la passem aquí. Aquest colador lo passem aquí. Ho faig a poc perquè ho veieu. 2, 4, 6, 8.
Llavors, com aquesta ja està ben escorreguda, el pa. I mentre posem el pa, tornem a escórrer aquí 8 i posem 8 més. D'acord? Poden ser 8, poden ser 7, poden ser vàries. Llavors, vale, tenim això aquí, fem un meneu així, d'acord? Sí? I llavors van sortint les croquetes. Sense por. L'apretem una miqueta al fons, amb la part d'aquesta de la mà, fer una mica de curva, i llavors surten disparades. Després ja se recolliran. Llavors, clar, això si ho feu en família és molt divertit, perquè un li passa les boles a l'ou, l'altre le tira, l'altre fa la croqueta i l'altre va recollint. Això en equip, que és com vostè que treballa sempre en la cuina, això és res, en un moment te fa les 100 i pico croquetes, o 200, les que siguin. Vale? Això jo he fet amb classes amb nens i bueno, se l'han passat pipa, perquè a part de tacar-se de farina, pues vinga, va, a veure qui va més ràpid, a veure qui era jo. M'explico? Vinga, ja les acabarem ara anem una mica al meu ritme ja, perquè jo vaig a un altre ritme. He fet moltes croquetes a la meva vida. Llavors, ho veieu? Si ho fas un sol, doncs clar, és més... diguem que si veus que no t'agafa el pa, tornem a passar el pa, El que deia, que si ho fas tu sol, home, és més entretingut, no? Però una vegada que ja estan fetes, després les posarem en una safata, que ja ho veureu, i les congelarem. L'important és que mentre s'escorren, altres estan al pa i altres estan fent. I sempre treballant en equip. Vale? Hem trigat, crec que 2 o 3 minutets en fer-les les quasi 40 croquetes en un moment. Heu vist? I això que ha anat a poc, per vosaltres. Bueno, acabem aquestes i ara us ensenyaré com teniu que col·locar-les en una safata. Què us sembla? Què us va semblant la cosa? Us sembla bé? Bueno, ara només que falta que estiguin bones, oi que sí? Pues vinga, ara continuarem fent el mateix que hem fet abans. Amassar la massa, estirar-la, fer la botifarra, fer boles i pim pam, i estaran totes fetes. Bueno, doncs ja les tenim fetes, ja ho veieu. He trigat uns 20 minuts, aproximadament jo sol. I a més ja he netejat tot el que havíem brotat. On teníem el marbre amb la farina on feien les boles, quan acabeu, amb una rasqueta rasqueu primer una miqueta, traieu això, i després amb una balleta ben molla li passeu. I ja veuràs que a la primera passada no, torneu a escórrer la balleta, i després a la segona balleta, que passis una mica humida, amb aigua, perfecte. I després per acabar, si voleu acabar una mica de sabó i tal, amb un raspall, però ja pràcticament queda neta, ja ho veieu. Perquè, ja sabeu, una de les primeres lliçons de cuina de base és no és més limpio el que més limpia, sinó el que menys ensucia. No és més net el que més neteja, sinó el que menys embruta. Això és una de les primeres bases de cocina que se tienen que ensenyar a los que empiezan en este mundo de la hostelería. I bueno, com veieu, aquí teniu les croquetes. Ara el que farem és posar-les al congelador i l'endemà, quan ja estiguin congelades, li donarem un cop fort clap, d'acord? I quedaran sueltes, i llavors amb una bossa poseu la data que l'heu fet, i a més, si feu un altre tipus de croquetes, poseu almenys si són de bacallà, si són de salmó, si són de bolet, o, com en aquest cas, de rostit, d'acord? I te quedaran sueltes. Sobretot, no poseu mai més de 2 files de croquetes, d'acord? Perquè llavors us podien xafar les davall. I sempre la segona fila entre línies, d'acord? I així sempre quedaran perfectes i no s'exafaran. I bueno, les he comptat i m'han sortit unes 137, em sembla que eren, que sí, 137 croquetes de 2 litres de llet amb aquesta mida. Si veieu el meu dit, és la mida d'un dit pràcticament. Que les voleu fer més petites? Doncs sortiran el doble de croquetes. Que les voleu fer també com si fossin boles, per distingir-les, per exemple, unes de bacallà que siguin tipus bola i les altres de pernil o de rostit que sigui així. També ho podeu utilitzar les mides i la forma per diferenciar unes croquetes d'una altra, d'acord? I llavors, bueno, res, només que falta menjar-les, no creieu? Que em vindreu a tastar-les a la Torre del Manresà, a la Seu d'Urgell. Ja sabeu, si passeu per Andorra, parada i fonda a la Torre del Manresà. Ens veiem en el proper vídeo. El teu cuiner, bona nit.
bon dia, bona tarda, no sé a quina hora veuré el vídeo. Aquí es trobarem. Fins aviat.